Avui tenim doncs, l'honor de tenir en, aquí la presentació, el discurs de presentació de, o discurs d'entrada de la membre numerària Trinitat Pradell. Ella és física per la Universitat Politècnica de Catalunya i a part doncs, de tota la recerca que està fent d'un camp intens, pertany al grup de caracterització de materials. I ha anat portant durant, bueno, a part de l'activitat intensa en la recerca, ha estat també treballant de forma molt activa a l'Institut, des de la Societat Catalana de Física, de la que és delegada en aquests moments. I, per tant, doncs, agraïm la tasca que fa. No? Com deia, és física treballant amb el camp dels materials de l'Escola d'Enginyeria de Barcelona Est i descobrim també facetes més amagades, no? Que són doncs, combinar doncs, tota la ciència amb l'art. Doncs, agraïm que avui ens faci aquesta presentació. Gràcies. Moltes gràcies. Bé, és realment un honor estar aquí a la societat i jo el que presentaré aquí és una mica la feina a la que he dedicat doncs, no sé, potser els darrers 25 anys, encara que vaig començar a treballar en materials moderns, no? I nous materials, doncs he dedicat una part molt important de la meva vida a treballar en els temes d'història i de materials històrics. I he titulat la conferència La ciència de l'art i la conservació i la història perquè una mica veiem que, una mica com no fa gaire estàvem parlant, no? Que cada cop més científics, biòlegs, físics, químics, matemàtics, etc. Treballem en el món amb materials històrics, amb materials antics i tenim que contribuir i col·laborar amb historiadors, arqueòlegs, museòlegs, conservadors, restauradors i és un salt molt gran. No? I clar, quan un fa un salt tan gran de dos àmbits tan diferents, dona una mica la sensació de que un necessita explicar-se. No? I per tant, és una mica allò que sembla que tinguem que començar. Ai, perdoneu. Amb les preguntes, no? Del què, qui, com i per què. No? I jo començaré amb el meu per què. El meu per què és molt senzill, el meu pare era restaurador, era el cap dels serveis de restauració del Museu Nacional de Catalunya. Diguem que vaig créixer entre pinzells i cavallets i per tant, personalment, em va transmetre aquest amor a l'art i també, com a restaurador, la pregunta que sempre li feia com a nena, i això com ho feia. No? I suposo que bé, donades les meves limitacions com a restauradora, doncs al final vaig estudiar física i una mica per respondre a aquestes preguntes i això com ho feia, no? I aquest és el meu per què. Però clar, he de respondre les altres preguntes, el què, qui i com, no? I començarem amb el què. Bé, què és el que estudio? Que estudiem? Estudiem les restes del nostre passat, les restes materials, els objectes. I quins són els objectius? Tenim triple objectiu, un per mi, no? Un objectiu històric, un de conservació i un d'artístic. Des del punt de vista històric és molt senzill d'entendre. No? No, avui en dia, si un pintor vol pintar un quadre, se'n va a una botiga, compra una tela que està preparada per pintar, compra uns pigments que ja estan preparats per pintar i pinta. Però això no ha sigut sempre així. Vull dir, les persones havien de preparar-se els materials, saber on aconseguir-los, aconseguir aquests materials i no eren pots que podies agafar d'un armari, 99,9% pur. No? Per tant, cada vegada que pensem o parlem d'un material i parlem d'una època, ens hem de traslladar a què és el que tenien en aquell moment i com ho feien. I això és el que jo entenc com a tecnologia. I una part molt important d'aquesta informació s'ha perdut. S'ha perdut perquè ni està en els documents històrics ni nosaltres l'hem rebut ja. No? Llavors, jo el que intento o almenys un dels meus objectius personals, és recuperar aquestes tecnologies perdudes. No? Buscar, trobar aquesta informació de com es feien les coses realment en cada moment. Perquè pensar que les coses es feien com es feien al segle passat és merament imaginari. No? L'altra part és la part de la conservació. Estem parlant de materials que tenen centenars, milers d'anys. Per tant, pensar que un material, un cop s'ha sintetitzat, el deixes allà sobre i no li passarà mai més res, bueno, no té cap sentit. Està, ha de tornar, com els físics sabem, a un nou equilibri amb el seu entorn i aquest nou equilibri fa que vagi evolucionant. I aquesta evolució doncs, és una reactivitat que dona lloc a un enveniment i en alguns casos a una degradació. I clar, no la podem obviar, està allà, existeix. I per tant aquesta petita part d'estudi també d'alguna manera ens porta a portar alguna cosa en el món de la conservació i de la restauració dels materials.
I com jo sóc una mandala, doncs, quina és la ciència que hi ha darrere de les coses velles. No? Les coses velles, diem, oh, és com, o que són artístiques, no? Diem, és que és la imaginació i la idea meravellosa d'una persona. Sí, però també moltes vegades és el descobriment d'un nou producte, el descobriment d'un nou concepte, jo sé, la perspectiva. No? O sigui, les coses velles són el resultat no només de la genialitat, sinó també de les noves preguntes que els homes ens anem fent al llarg del temps. I, per tant, d'alguna manera, quan responem les anteriors, també respondrem la ciència que hi ha darrere de la bellesa. I, finalment, he de parlar de la metodologia. I permetreu que posi la metodologia com a enginyeria inversa. És allò que fan els enginyers quan volen copiar. Queda una mica lleig, però tu tens un producte i no saps res d'aquest producte. I, per tant, el primer que fas és desmembrar-lo, obrir-lo, analitzar-lo, estudiar-lo. I quan ho has acabat de fer, amb aquella informació que obtens, intentes fer-ho tu. I això és el que nosaltres intentem fer. Demostrar que realment hem après suficient com per ser capaços de fer-ho. Llavors, clar, materials és un concepte molt ampli, no? I com que és un concepte molt ampli, doncs, un ha de concentrar-se en alguna cosa. I jo vaig decidir concentrar-me en ceràmica. Per què? Suposo perquè el meu pare era un especialista en pintura i, per tant, em vaig dedicar a la ceràmica. Però, d'altra banda, té altres connotacions, no? I és que, aviam, la ceràmica probablement és dels pocs materials que no es pot reciclar. El vidre es recicla, el metall es recicla, es reutilitza. Però la ceràmica no. La ceràmica té una utilitat, un cop s'ha utilitzat, si es trenca, es llença. No? I, per tant, és dels productes que ens ha arribat als nostres dies amb més quantitat, amb més varietat i a tot arreu. No? I, per tant, és probablement el producte que, des del punt de vista històric i arqueològic, ens pot aportar més informació, diguem, de nosaltres mateixos i de les tecnologies. Està sotmesa, com tot, en els homes, a les modes, als gustos, a les gent que mana, etc. És a dir, que tot això forma part del material en si. I també m'he dedicat al vidre, en gran mesura, per temes una mica aliens, però probablement per la pressió d'una persona fantàstica, com ha sigut el Jordi Bonet, que bueno, m'ha posat en contacte amb aquest món i, per tant, també m'hi he dedicat. I, per tant, jo avui no us parlaré de pintura, encara que he fet alguna cosa, evidentment, al llarg de la vida, amb els meus col·laboradors, hem col·laborat en moltes coses, sinó que us parlaré dels dos materials en els que jo he treballat més, que són ceràmica i, darrerament, vidre. Bé, llavors, quina dificultat tenim? Bé, la primera dificultat és òbvia, és la manca d'informació dels materials, dels processos que han seguit per obtenir aquests materials i de la tecnologia pròpiament dita i, evidentment, de la reactivitat, envelliment, alteració, i dieu, amb una ceràmica? I la resposta és sí. Si mirem aquesta fantàstica ceràmica califal del segle X, i molta gent durant molt de temps es va posar en dubte que això fos una ceràmica vidriada. No era una ceràmica vidrada perquè l'aspecte era polvorolent. I per què era polvorolent? Doncs si fem un tall en secció de la capa de decoració, de la capa de vidrat i de pigments de colors que la decoren, observem que de pigment en queda, de vidre inalterat en queda aquest trosset. La resta està totalment alterat. Per què? Doncs perquè estava enterrada en un entorn molt agressiu, no? I per tant, aquestes ceràmiques doncs, ens han arribat com ens han arribat. I per tant, bueno, doncs hem de creuar els dits i esperar que el que queda ens doni la informació que necessitem. També, d'altra banda, moltes vegades hem de pensar que tenim materials orgànics i inorgànics, perquè feien servir moltes vegades coles i coses, i acabaven amb resines, i feien moltes coses, encara que sigui una ceràmica, i evidentment té una component amorfa, el vidre, no? La ceràmica té una normalment de les que jo treballaré i les que us parlaré tenen una capa de vidrat, que és en definitiva un vidre aplicat a la superfície de la ceràmica, però també la tenen molts components cristal·lins. No? I aquí, per exemple, aquest no és de ceràmica, sinó que és de vidre, però veieu una pintura de grisalla i veureu que té una component amorfa, té també tota una pila de cristalls i de partícules, no? I clar, de mides micromètriques. I les capes aquestes que anem a estudiar són això, 200 micres. Quan parlem d'una micra, parlem d'això d'una mil·lèsima de mil·límetres. És a dir, són capes molt primetes, molt petites, a més amb alteracions, amb fases a dins. I finalment, no només a vegades aquestes capes són micromètriques i les estructures són micromètriques, sinó que també tenim nanoestructures. I amb això us ensenyaré un material en el que he treballat força, que és la ceràmica Jun, és un tipus de gres d'alta temperatura, xinès, del segle XII, de la dinastia Song del Nord. Veieu l'aspecte del vidrat, és absolutament espectacular.
és preciosa, o sigui, és una meravella artística, i la raó d'aquesta meravella és que, si mirem aquí, això és el vidre, no és un vidre amorf, és gotes de vidre dins de vidre. I aquestes gotes de vidre tenen una composició diferent que la matriu de vidre que l'envolta, i això li dona aquest aspecte tan peculiar en aquesta ceràmica. Per tant, estem parlant d'art, no? Degut a un procés tècnic, que avui en dia en diríem nanotecnologia gairebé, no? Encara que evidentment doncs, és alguna altra cosa. Bé, per tant, per a l'hora d'analitzar, doncs, tenim que combinar moltes tècniques que ens donin informació microanalítica. Hem de ser capaços d'estudiar materials molt diversos i, per tant, és un tema complex. Però, com que això és molt avorrit, no us parlaré d'això, sinó que us parlaré de dos exemples, perquè penso que la millor manera de saber què fem és explicar. No? I us parlaré d'un en el que jo em sento molt identificada, perquè he treballat molt, que és relatiu a la recuperació de les tecnologies perdudes, que és l'estudi de la ceràmica de la tècnica decorada o pintada amb la tècnica del llustre o del reflex, i en àmbit més de conservació, doncs us parlaré dels esmalts dels vitralls modernistes catalans, van? Nostres vitralls. No? I per tant serà com un exemple de què és aquestes tecnologies perdudes, una tecnologia perduda, i un exemple una mica de fins a quin punt la nostra investigació pot aportar valor, no?, a l'estudi o a la conservació del vitrall. Bé, doncs començarem amb la tècnica del llustre. Aquest és un plat que està en el Museu del Louvre. Llàstima que, perdoneu, que no he posat d'on era aquest. Heu estat a tot arreu, però al final sempre passa alguna cosa. Bé, el primer de tot és que hem de pensar que aquesta ceràmica i aquest tipus de decoracions no és una cosa que sorgeixi del no-res, no sorgeix de la ignorància. Sorgeix d'un moment particularment brillant per la ciència, que és als principis del segle VIII, al califat abbasid, en la zona amb la capital a Bagdad, en un moment en què els àrabs recullen tota la tradició científica i filosòfica del món clàssic, dels perses, d'Egipte, del món sassànida i del món més de l'Àsia, i a més no feia gaire que s'havia obert novament la ruta de la seda, és a dir, també de Xina. És a dir, que aquí és com un, diuen els anglesos, no?, un cooking pot, allà s'ajunten un munt de gent i es desenvolupa un coneixement científic extraordinari. Es fa l'àlgebra, es desenvolupa l'astronomia, els instruments òptics, lents, medicina, els primers tractats de medicina mínimament seriosos són d'aquesta època, molts materials i el principi de la química, són els fonaments de la química. És a dir, que no estem parlant d'una època qualsevol, estem parlant d'una època en què hi ha un gran coneixement científic, potser no el que tenim avui en dia, però un gran coneixement científic. En particular, aquest document és un document del senyor Javier Hayán, d'aquesta època, és un document que es diu el llibre de la perla amagada i és una mena de, com diríem, com una mena de manual de com fer vidre, d'acord? Llàstima que la traducció de l'àrab a l'anglès no la van publicar fins a l'any 2009 i, per tant, em va arribar una mica tard, no? Però ha sigut molt interessant també poder llegir les coses que aquest senyor explica, perquè encara que aquests tractats ens puguin semblar que donen molta informació, també cal saber llegir-la. I la millor manera de saber-la llegir és haver après primer del material. Per tant, jo el que us explicaré és tot el que he après del material i com realment es produïa aquest tipus de decoracions. Bé, primer de tot, les decoracions de llustre no es produeixen només sobre ceràmica, sinó que inicialment estan pensades per pintar vidre. I aquest és un vidre, és una peça extraordinària que està en el Museu Corning de l'estat de Nova York, Estats Units, probablement al voltant del segle, principis del segle IX, del segle VIII. Aquesta és l'aspecte que té la peça quan la mirem amb un fons fosc i amb la llum reflectida des de fora. I veieu que hi ha colors blaus i grocs i marrons i més foscos, no?, etc. Però si en lloc de posar la llum per reflexió, posem la llum per darrere, per transmissió, a través del vidre, observem això. Per tant, és un vidre dicroic, totalment espectacular. Realment veure-la a la mà és absolutament espectacular. Aquesta és una de les característiques de les decoracions de llustre. Una altra de les característiques és que, clar, passen del decorar vidre passen a decorar ceràmica vidrada, perquè en definitiva a la ceràmica se li aplica una capa de vidre, que en diem vidrat, i sobre aquesta capa de vidrat doncs decoren, igual que decoren el vidre. I això ho fan també en aquesta època, en el segle IX. I
al fer-ho els hi apareix això. Aquesta és una rajola que està a Madrid, però que és una de la mesquita de Quiruán, però és de, també una peça abbasid. Aquesta, si ens fixem bé, aquesta làmina que veiem, o que sembla una làmina com daurada, com si fos un full d'or, realment és una decoració de lustre. Per tant, un altre efecte òptic absolutament espectacular. De colors en pots tenir de moltes menes, és a dir, tot això són ceràmiques amb decoració de lustre, hi ha marrons, hi ha verds, hi ha grocs, vermells, etc. Tot és decoració de lustre, evidentment amb composicions diferents, com veurem, però també podeu tenir efectes de daurats, de plata, de coure, no? Ja us dic que d'or no n'hi ha, malgrat que ho pugui semblar, no? Però hi ha aquests efectes. I a vegades tens combinades diverses decoracions i una té efecte aquest reflectant, l'altra no. Val? O, a vegades, com en aquesta lletra, tens com iridescències blaves sobre la peça, la lletra en si és daurada o té l'efecte daurat. No? Clar, tots aquests efectes són tan sorprenents que a mi em van cridar molt l'atenció i em va semblar com una peça d'estudi particularment interessant. No? És a dir, que vaig començar per la història, com comencem tots. Vaig començar des del segle IX i vaig anar avançant. Aquí arribem només al XIII, però després podíem seguir amb Màlaga, segle XIV, València, segle XV, Barcelona, segle XV també, Itàlia, segle XVI, Deruta, i Anglaterra, segle XIX, és a dir, i després artistes que treballen fent aquest tipus de coses. No? Però ja veiem que la varietat de decoracions, de colors, de reflectivitats, d'efectes, és espectacular. Per tant, jo què vull fer? Vull explicar una mica la tecnologia, com ho feien i què és això, i després la física, per què té aquestes propietats òptiques tan divertides, per què fa això tan bonic, que sigui realment una peça que és una obra d'art. I bé, doncs el primer que hem de fer és investigar què és. Val? I agafem aquesta ceràmica del Museu Ashmolean del segle IX d'Iraq, agafem una de les decoracions aquestes que és de coure, vermelles, i que té també una mica d'efecte metàl·lic en algunes zones, i el que fem és fer-ne un tall transversal de la superfície cap a l'interior i a dalt teniu el tall. Ja veieu que la banda de baix és la ceràmica, pròpiament dita, això d'aquí, aquesta part d'aquí. Després veiem una capa blanca o blanquinosa que seria el vidrat, d'acord? I al damunt es veu com una cosa vermella, però no s'acaba de veure què. No? Per tant, el que hem de fer és portar-ho a un microscopi doncs, més potent i al final doncs, no tens més remei que portar-ho a un microscopi electrònic, d'acord? Perquè tens de tenir prou potència per veure alguna cosa. De fet, aquí el que veiem és que tenim aquí la pasta la ceràmica, no? El vidrat, que té moltes bombolles i algunes cristal·litzacions, encara que això està molt contrastat i no es veu molt bé. Però veieu aquella taqueta de color groc d'allí dalt? Doncs allí dalt és on hi ha la decoració de lustre. I per tant, hem de continuar ampliant més si volem veure què hi ha aquí. No? I si ho fem, observem això. No és una làmina d'un metall, sinó que està formada per petites partícules de mides nanomètriques. Nanomètriques vol dir de l'ordre de les mil·lèsimes de micra, és a dir, les milionèsimes de mil·límetres, és a dir, extraordinàriament petites. I tots hem sentit a parlar de la nanotecnologia, no cal ser cap expert, sabem que tenen propietats diferents. I, per tant, totes aquestes propietats òptiques que hem vist segur que són conseqüència de l'existència d'aquestes nanopartícules. De fet, aquestes nanopartícules, si les seguim ampliant, doncs són això, de l'ordre d'uns 10-15 nanòmetres i són de coure metàl·lic. Per tant, aquesta decoració vermella que veiem aquí és deguda a la presència d'aquestes partícules de coure metàl·lic. Clar, com ho feien? En aquell moment no tenia el llibre de la perla amagada del nostre amic ara, però quan tirem enrere busquem un lloc on podem trobar informació interessant. I un dels llocs on podem trobar informació interessant és els testars dels tallers. Un testar és un lloc on llencen tot allò que els surt malament o que no val. I per tant, la zona més interessant per mi d'una excavació arqueològica. En els testar del taller de Paterna, que és un dels llocs on es feia produccions d'aquest tipus en el segle XIV, vam trobar peces que estaven decorades, pintades, però no cuites. És a dir, la peça ja està vidrada, pintada a punt per fer ja la decoració de lustre, però sense coure. I per tant vam tenir l'oportunitat d'analitzar de què estava feta aquesta pintura. I el que vam observar és que doncs, tenia, com veieu aquí, òxids de coure, sulfurs de plata, sulfur de mercuri, el cinabri, argila i òxids de ferro.
També més endavant, ja això bastant més endavant, vam poder analitzar aquesta peça de Rac, que la teníem ja d'abans, però vam descobrir que hi havia un raconet de la decoració, perquè ja és una peça que va comercialitzar-se, en el qual havien quedat restes d'aquesta pintura. Però que aquesta peça ja està cuita. Per tant, aquesta pintura ja estava cuita. Però la pintura no hi és, no existeix, ha desaparegut, la van treure. Per tant, només queden aquests petits raconets que veieu... No sé si s'ho entès. Ja veieu aquelles petites com taquetes marrons i allà veiem que també hi ha sulfurs de coure, de ferro, diferents. Clar, això ho vam descobrir més tard, però a més ja és una pintura cuita, per tant ens interessava treballar sobre la pintura original i per tant vam copiar aquesta composició i ens en vam anar al laboratori i a veure què passa. Clar, el primer que vam veure és que aviam, aquesta capa de pintura desapareix, això vol dir que la treuen, és a dir, que això ho posen, interacciona amb el vidrat, es produeixen les partícules aquestes dins de la capa de l'interior de la superfície del vidre, del vidrat, i després ells treuen aquesta capa. Per tant, no podien coure a una temperatura massa alta perquè si no s'hagués enganxat en el vidrat. Per tant, hem de buscar quina és la temperatura òptima. I la temperatura òptima és una temperatura prou alta com perquè hi hagi una bona reacció amb el vidrat, que d'això en diem temperatura de transició vítrea, però que no sigui massa alta perquè no se'ns estovi i s'enganxi. I, per altra banda, hem vist que hi ha nanopartícules de coure metàl·lic, per tant, hi ha metall, no? I segur que la plata, ja us dic jo, que és també plata metàl·lica, per tant, se suposa que en algun moment haurem de reduir els òxids a metall. Per tant, introduir en algun moment alguna mena d'atmosfera reductora o algun gas que ens permeti passar a l'estat metàl·lic. Per tant, aquestes eren les coses que sabíem i que, a més, aquesta pintura després s'ha de poder eliminar. D'acord? Per tant, això és el que vam fer. Vam agafar un vidre, vam aplicar-li una pintura amb aquestes composicions i la vam portar a coure a una temperatura de 550 graus, que és per sobre de la temperatura de transició vítrea i més l'òptima en aquest cas, i que compleix les condicions. Al principi ho fèiem amb atmosfera oxidant, vull dir amb aire, però després en algun moment introduíem una atmosfera reductora. Si ho parem abans d'introduir l'atmosfera reductora, el que veiem és això. De cop i volta aquesta pintura se'ns ha tornat més vermella perquè té òxids de ferro, i això ja toca, s'ha oxidat, no? Però el vidre se'ns ha tenyit de color groc. Hem eliminat la pintura, l'he rascada, l'he treta, i el vidre que hi ha sota s'ha quedat tenyit de color groc. Després, si ho fem quan ja ha passat el procés reductor, també traiem la pintura, això negre que veieu aquí sobre, ho podeu rentar o simplement mecànicament treure, rascar una mica, i el que veieu és que el vidre ha quedat tenyit de color vermell, que és el que veiem en les decoracions que hem vist abans. Per tant, hem replicat un lustre. Però què ha passat? Doncs el que ha passat és que, si mirem què és allò groc, són petites partícules, de fet nanopartícules, perquè aquest espectre de difracció té uns pics molt amples i, per tant, sabem que això són nanopartícules de l'ordre de 10 a 15 nanòmetres de mida, d'òxid de coure 1, mentre que quan ja hem reduït hem passat a coure metàl·lic. Per tant, efectivament, hem produït nanopartícules metàl·liques. I, efectivament, si anem al microscopi electrònic, veiem que hi ha aquestes nanopartícules. La capa és més gruixuda, és una mica diferent de la que havia ensenyat abans, però essencialment la idea és la mateixa. I quan veiem, intentem estudiar què ha passat, el que veiem és que si anem a diferents punts del vidre, com que no a tot arreu ha entrat el coure amb la mateixa quantitat, podem veure què li ha passat al vidre, no? En el moment en què nosaltres hem anat introduint el coure allà dins i hem produït les nanopartícules. Doncs el que li ha passat al vidre no és bàsicament res, l'únic que li ha passat al vidre és que per cada àtom de coure que hem introduït hem tret un àtom de sodi. És a dir, que hi ha hagut com una difusió dels àtoms de coure de la pintura cap al dins del vidre i dels àtoms de sodi del vidre cap a fora. I aquest intercanvi, que els químics en diuen intercanvi iònic, és el que ha donat lloc a que penetrés el coure en la superfície del vidre i després amb l'atmosfera reductora es formessin les nanopartícules. Evidentment, després podem treure la pintura perquè això ja està dins del vidre i ja està. Per tant, el procés és aquest. Hi ha un intercanvi, es produeixen aquestes clústers, nanopartícules, etc. I què passa a la capeta aquesta de pigment o de pintura que hem posat? Doncs el que hem observat és que hi ha una sèrie de transformacions que són les que toquen per la temperatura a la que hem cuit, però que a més se'ns ha format sulfats de sodi. Per tant, el sofre aquí té un paper important, és molt poc soluble en el vidre, però no vigents, gairebé gens, i ha passat alguna cosa entre aquests dos compostos. Bueno, no us entretindrem això, però clar, el primer que has de fer és comprovar que efectivament el que acabes de produir és realment el que feien. I en aquest cas doncs, hem agafat una ceràmica d'Iraq, però en aquest cas de plata. També hem estudiat la composició del vidre i de la capa aquesta i hem observat que efectivament per cada àtom de sodi
que ha sortit, ha entrat un àtom de plata. Per tant, que s'ha produït aquest procés. Bé, canviem les composicions, fem en coure, ho fem en plata, ho fem en coure i plata i obtenim colors diferents. I aquests colors pues, corresponen a les diferents produccions que nosaltres estàvem estudiant. Per tant, anem pel bon camí. I per què passa això? I entrem una mica a les propietats òptiques. No? Clar, aquestes petites nanopartícules metàl·liques són metall i per tant tenen electrons de conducció, electrons que es poden bellugar. Però clar, la superfície i la mida de la partícula està limitada. I per tant, quan arriba l'ona electromagnètica, això una mica pels companys, no? Quan arriba l'ona electromagnètica, doncs es troba que no pot interaccionar amb aquests electrons de qualsevol manera, només amb aquells amb què l'ona electromagnètica compleix unes condicions. Val? No em dedicaré, no entraré, però és només per una freqüència en la qual es produeix la ressonància, que s'anomena freqüència de plasmó, ressonància de plasmó superficial. I això vol dir que la llum que absorbeixen aquestes partícules és només una determinada longitud d'ona, en aquest cas en el color blau. Val? Això fa que els vidres es vegin de color verd, groc, perquè absorbeixen el blau. Amb les de coure, com que hi ha aquí una absorció deguda a altres efectes i després aquí el plasmó, doncs el color que ens queda, que no és absorbit, és el vermell. Aquesta és la raó per la qual es veuen vermelles. Però clar, quan la llum arriba a la superfície de la peça, és absorbida en les partícules, i això és el que veiem, el color groc, però també hi ha una certa dispersió. Per què? Doncs perquè igual que en un metall, quan fem incidir llum, es produeix la reflectància del metall, en una partícula que és rodona, que és esfèrica, aquesta reflectància és en totes direccions i, per tant, tenim dispersió de la llum. Majoritàriament és també absorbida dins del vidre, però hi ha una petita part que es dispersa cap enrere. D'acord? Bé, què passa? Que amb la plata, això és sempre més complicat, i depenent de la mida de les nanopartícules, doncs aquest pic es va desplaçant cap a longituds d'ona més grans i això provoca els canvis de color, molts dels canvis de color que hem vist. Per tant, es tracta no només de produir les nanopartícules, sinó de produir-les amb les dimensions correctes. I aquí tenim doncs, les diferents dimensions correctes. D'acord? Seria el que seria pròpiament el verd, el groc, el marró. Bé, no us vull avorrir. Passo una mica ràpid. I per què les iridescències? Doncs per el que us acabava d'explicar. Una part de la llum és totalment absorbida en el vidre, però una part de la llum, i per les nanopartícules, però una part de la llum és dispersada per les partícules i retorna. I aquesta part que retorna, si tu mires la peça prou a prop, s'acaba observant com aquesta mena d'iridescències de color blau. I de fet és una de les característiques de les decoracions de llustre. I que les fa tan boniques, de fet. Bé, llavors què passa? Com és... No he parlat encara de la làmina com daurada, no? Perquè es veu daurat. Llavors, bé, què vam fer? Vam dir, bueno, és que poder, només hem pensat en la composició de la pintura, però no hem pensat en la composició del vidre, del vidrat, i també intervé, perquè aquí hi ha una interacció. I clar, vam començar a pensar, bé, jo he agafat un vidre normal, que fonamentalment és un vidre alcalí, un vidrat alcalí, és a dir, sòdic i calci, com tots els de les finestres, d'acord? Aquest vidre, per què té sodi i calci? Doncs perquè si intentem fondre sorra, hem de fondre sorra a 2.000 graus. No hi ha cap ceràmica que aguanti aquestes temperatures, no té cap sentit. Per tant, introduïm uns elements que en diem fundents, que el que fan és disminuir aquesta temperatura. Fins a temperatures entre 800 i 1.000 graus, que és el que podem fer per coure una ceràmica. I per tant, posem sodi i calci per fer això. Però si ens fixem bé el sodi i el calci, veieu que aquestes superfícies tenen molts cracs, com moltes esquerdes, i és perquè el vidre que es produeix quan es refreda la peça no té les mateixes coeficients de dilatació que la peça i acaba presentant aquestes craquelacions. I això ja se'n van adonar en el seu moment. I llavors què van fer? Van pensar, bueno, doncs podem canviar els fundents que posem, busquem un fundent que, això no, que no ens faci això. I què van fer? Van començar a afegir òxid de plom. L'òxid de plom també és un fundent, també li baixa el punt de fusió a la sílice a temperatures entre 700 i 800 graus, depenent de la composició. I clar, vam dir, bueno, doncs afegim-hi òxid de plom, menys sodi, menys calci, posem òxid de plom. I llavors què va passar? Ah, que se'ns van produir els efectes de reflexe metàl·lic. Hem dit, caram, i això per què? No? I és veritat, sí, perquè quan mirem les ceràmiques antigues, resulta que les que no tenen reflexe metàl·lic és perquè o no tenen plom o en tenen molt poc, i les que en tenen és perquè tenen plom. D'acord? Per tant, sí, això és realment el que va passar. És a dir, que ells van canviar la composició del vidre
per les raons que fossin, i de cop i volta es van trobar amb un nou efecte, no? Però nosaltres el podem entendre. I l'entendre és tan senzill com dir, bueno, com estan distribuïdes aquestes capetes de nanopartícules dins del vidre? Això d'aquí és la superfície, això és l'interior, aquí la concentració de plata, d'acord? I el que veiem és que n'hi ha unes capes que tenen una concentració molt elevada i que estan més exteriors, unes una miqueta menys i més endins, i n'hi ha que estan molt menys concentrades i estan molt més cap a l'interior. I quan ho analitzem, veiem que només aquelles que tenen una concentració de partícules prou elevada són realment daurades, mentre que les que tenen una concentració de partícules baixa no són daurades. I dius, i què hi pinta el plom amb això, no? Doncs el plom hi pinta perquè ja veieu que com més concentrada és la capa i més a prop de la superfície és perquè hi ha més plom en el vidre. Per tant, que l'òxid de plom en el vidrat redueix la difusivitat dels ions i fa que no puguin penetrar tant. I de fet, quan comences a buscar la literatura i la bibliografia, acabes observant que sí, que hi ha gent que ja ha trobat que els metalls, que els cations divalents tenen aquesta, i com més grans millor, tenen aquesta propietat. Per tant, això és el que passava. Bé, i això són ceràmiques antigues que veiem que efectivament, per diferents continguts de plom, doncs tenim les capes més a la superfície, més a l'interior, més primes, etc. Bé, llavors què ha passat? Quina és la raó d'aquesta lluïssor daurada? Doncs la raó d'aquesta lluïssor daurada és que teníem inicialment partícules individuals que tenien una resposta de partícules individuals perquè estaven separades entre elles, però la que comencem a posar més i més partícules, augmentem la concentració, el que fem d'alguna manera és compactar i ordenar alhora, i per tant es produeix una interferència, que és el que anomenem un vidre fotònic. I em permetreu que només faci un càlcul que vaig fer jo en el seu moment, molt senzill, perquè és un càlcul de camp mig, en el qual vaig calcular la reflectivitat d'una capa d'aquestes amb diferents proporcions o quantitats de partícules, i si les quantitats són petites, un 5% en volum, doncs tenim això, la plata seria el que veieu a dalt, una superfície de plata, però quan augmentem el contingut de nanopartícules, doncs això es trasllada cap al groc, i per tant tenim reflectivitat en el groc. Per tant, sí, és així. I amb el coure doncs passa el mateix, eh? És a dir, si estan molt concentrades les capes, tenim la lluïssor metàl·lica, i si no ho estan, doncs no la tenim. I bé, amb això vaig intentar, i encara hi ha moltes preguntes i moltes qüestions, encara hi treballem, eh? Però d'alguna manera vam connectar una part, petita part de la història, vam identificar totes aquestes produccions i les vam connectar amb la seva tecnologia i les seves propietats físiques. I és el primer pas per entendre com ho estàvem fent. És a dir, que a partir d'aquí hi ha més feina feta, però que no tinc temps de presentar-vos. Simplement hem redescobert una tecnologia perduda. Bé, la segona cosa que us volia, si em permeteu, presentar és alguna cosa relacionada amb l'àmbit de la conservació. Per què? Doncs perquè tots volem, no?, que els nostres materials estiguin en els museus molts anys, o en les finestres, o on sigui, i en bon estat de conservació, no? Llavors, doncs, el que us presento és un treball relativament nou que tracta dels esmalts dels vitralls modernistes. Aquest és un vitrall preciós que està en el Museu de Cerdanyola, que són les finestres del museu, que són les dames de Cerdanyola. De fet, primer hem d'explicar què és un esmalt, no? Perquè normalment jo parlo d'esmalts i no sé si tothom sap el que és un esmalt, però bàsicament un esmalt és una petita capa de vidre de color vitrificat que s'aplica sobre el vidre de finestra transparent. Però aquestes capes, com podeu veure aquí, són molt primes, veieu? Molt primes, 10 micres, o sigui, 10 mil·lèsimes de mil·límetre. I el vidre substrat està baix, que és el que li dona la solidesa a la peça. En aquest cas és de crom, és un vidre que té colorants grocs. Però no necessàriament ha de ser perfectament fosc, sinó que també pot ser que sigui un vidre fosc i que tingui partícules a dins. En aquest cas, per la importància que tenen en el que us presentaré, aquestes partícules són d'aluminat de cobalt, que és un ceràmic que es produeix a alta temperatura. Per tant, són vidre amb unes partícules d'aluminat de cobalt que són les que donen el color blau. I podem modificar una mica les composicions, que és el que feien, no? I posar pues, crom i una mica de groc d'antimoni, i al final acabem obtenint pues, un esmalt verd, i així. Per tant, els esmalts poden tenir molts colors, degut a que tenen metalls de transició, crom, no sé, manganès, ferro, cobalt, etc., que li donen aquest color, que estan dissolts en el vidre, o poden tenir partícules que li donen el color.
però en general són prou primes les capes i les partícules prou, diguem, interaccionen prou poc amb la llum com perquè siguin transparents. La grisalla, pel contrari, és un tipus també com d'esmalt, de pintura, però que té, com veieu, moltíssimes molts cristalls a dins, en aquest cas són d'òxids de ferro, i aquests absorbeixen molt la radiació i, per tant, són opaques. I diu, i per què necessiten una pintura opaca i pintures d'esmalt transparent? Doncs només ens podem quedar amb aquesta peça, per exemple, i veure que, bé, primer, això és un vitrall, és a dir, aquesta vora que veieu aquí és plom, amb un doble U, per encaixar les dues peces, diverses peces de vidre entre elles, com si fos un trencaclosca. Si veieu aquí fora, és típic dels vitralls modernistes, tenim peces de vidre amb una certa rugositat i color, però si ens fixem a la part central on hi ha el cap, veiem que aquesta peça d'aquí, aquí tenim un esmalt rosa o vermell, aquí tenim un esmalt verd, un esmalt marró, un esmalt groc, i veiem un dibuix. No? Aquest dibuix està fet amb la grisalla, perquè com que és opaca, quan ho mirem per transmissió, es veu fosc i, per tant, ens permet dibuixar i ens permet fer els cabells, els ulls, ombres, etc. Mentre que els altres colors són per transmissió, ens donen només la sensació de color. És molt interessant perquè, si ens fixem en aquesta peça, està superben conservada, però si us fixeu justament a l'esmalt verd, no ho està de ben conservat, està caient. Per tant, aquí tenim un altre exemple, no?, de què passa. No? I, de fet, aquest és un dels objectius del treball que se'ns va proposar. Què passa amb els esmalts verds i blaus que estan sempre més mal conservats que els altres? En particular, si ens fixem aquí baix, no?, en el vestit de la dama, veiem que també l'esmalt blau també està com caient. Bé, quines alteracions es produeixen en els esmalts? Bueno, tenim diversos casos. No? En aquesta porta, amb aquest vitrall, aquí teniu diversos colors, no? la peça aquesta que té blaus, vermells, verds, etc. Però si en lloc de mirar-nos-la per transmissió mirem la superfície, veiem que té tot de cap com una cosa blanca polvorolenta, no? I aquest aspecte blanc polvorolent és una de les típiques alteracions que mostren els esmalts. Una altra alteració típica, no només allò que hem vist abans, és aquest vidrall que sembla que està perfectament conservat, però quan ens el mirem en detall, si ens fixem bé, aquest esmalt verd està craquelat i està desenganxat de la superfície del vidre, està mal adherit i s'està caient. I clar, d'alguna manera hem d'intentar entendre què està passant, per què els vidralls se'ns alteren, quin és l'origen i la raó d'aquestes alteracions i també què per què els verds i blaus, en particular, estan més alterats. Bé, per tant, ens anem a l'època de producció d'aquests esmalts i resulta que és l'últim terç del segle XIX i primer quart del segle XX. I estem en un altre període d'aquests que diem de gran desenvolupament científic, tota la química, un gran desenvolupament de la química, de la síntesi de materials, etc., es produeix en aquesta època i de la producció de nous materials. I, per tant, pensar que la composició d'aquests esmalts és la mateixa que hi havia en el segle XVII o XVIII, bé, no ho és. Val? També l'estat de conservació és un hàndicap, perquè, clar, són capes de 10 micres, són capes de 10 mil·lèsimes de mil·límetre de gruix. Si han estat exposades a les finestres de totes les cases de Barcelona, en els ascensors, a les claraboies, etc., no podem pretendre que estiguin molt ben conservats, no? I, per tant, ostres, analitzar allò i pensar que allò era la composició original del vitrall, de l'esmalt, perdó, és una mica agosarat. I la problemàtica dels esmalts blaus i verds. I aquest és una mica l'origen de tot plegat. I bé, què vam fer? Doncs vam tenir molta sort, o diguem que el Jordi Bonet ens va venir a buscar, de vitralls Bonet, es dediquen a la restauració, també a la producció de vitralls, però a la restauració de vitralls des de fa 100 anys. Justament aquest any han fet 100 anys. I resulta que justament quan ells es van constituir, va tancar una de les cases més importants de l'època modernista, Rigalt i Granell. I ells van adquirir tot el material que Rigalt i Granell tenia, és a dir, la pols d'esmalts per produir els esmalts, i vidres, grisalles, etc. Clar, això és una meravella, perquè tenim guardats en un armari una col·lecció de pots amb els productes originals que utilitzaven en època modernista per produir els esmalts. Aquests productes estan tancats dins d'un pot, no han estat sotmesos a condicions agressives, per tant, podem esperar, i de fet és el cas, que estan en força bones condicions. Per tant, vam començar per aquí. I què vam fer?
doncs produïa esmalts. Produïa els esmalts a partir dels materials modernistes. El produir aquests esmalts, coure'ls, etc, etc, l'experiència, evidentment, de vitrallers, que això sempre ajuda, vam poder-los analitzar. I vam descobrir el que veieu aquí, que l'esmalt majoritàriament té silici, plom, bor i zinc. I aquí us ho he posat en pes i aquí en molar, perquè el plom pesa molt, el bor pesa molt poc i és una mica, a vegades, sembla que n'hi hagi molt d'un i poc de l'altre i no és el cas, sinó que estan bastant repartits. La grisalla no té ni bor ni zinc, només té plom i silici, i després hi ha una cosa que en diuen un flux allà, que és un fundent, en definitiva, i que té plom i bor i ja està. Però això què vol dir? Doncs vol dir... Ai, perdoneu. Això. Que els esmalts són un vidre de borosilicat de plom i zinc. I direu, bueno, i això és un producte que es comença a produir en la segona meitat del segle XIX. La companyia Scholz, els Scholz de vidre d'Alemanya, de vidre òptic també, són els primers que produeixen els borosilicats. De fet, tots coneixeu borosilicats i n'heu tingut a casa. El borosilicat de sodi és el pírex. Val? I els vidres de borosilicat estan a tots els laboratoris, a totes les pollates de tot arreu. No ho sabem, perquè allò que dèiem, no? Ens arriba ja els productes i ja hem perdut, no? L'origen. No? Però el borosilicat de plom i zinc, fins i tot avui en dia, s'utilitza com a soldador. És un vidre soldant. Per tant, per què? Perquè té una temperatura d'estovament baixa. Un cop tenim un vidre, no el podem tornar a fondre, ja està fos, però sí que el podem estovar. D'acord? Per tant, això, tenim un borosilicat de plom i zinc. Tant el plom com el zinc com el bor baixen la temperatura de fusió de la sílice i, per tant, doncs, simplement que funciona molt bé en el rang de temperatures que nosaltres volem. I a la grisalla doncs, és un vidre de plom. Ja està. Molt bé. Dels que s'havien utilitzat tota la vida. Va, què passa? Doncs primer parlem una mica de la mala adherència. Clar, què passa? Doncs que hem de coure l'esmalt a una temperatura prou alta com perquè s'estovi l'esmalt i aconseguim la pols aquesta d'aplicar-la sobre el vidre que quedi una capa homogènia i contínua, però l'hem de coure a una temperatura prou baixa com perquè no se'ns deformi el vidre, perquè fixeu-vos que si ens passem de temperatura, fixeu-vos amb aquestes grisalles fetes per nosaltres, ens vam passar una mica i el vidre se'ns ha deformat tot. D'això en diem temperatura de deformació. Però, per altra banda, ha de ser suficientment alta com perquè interaccioni amb el vidre i s'adhereixin al vidre, perquè si no s'adhereixen al vidre, l'esmalt caurà. Per tant, tenim com uns rangs de temperatures una mica limitants i, per tant, doncs ens vam haver de dedicar a mesurar rangs de temperatures d'estovament, temperatures de transició vítrea, temperatures de deformació dels esmalts, del vidre que vam, de borosilicat de plom i zinc que vam produir, etc. No? Per mirar quins rangs eren necessaris. I el que està clar és que anem una mica justos. D'acord? Especialment quan avancem en el temps. Quan anem al principi, a finals del segle XIX, els vidres aguantaven temperatures relativament altes. Però canvia la composició dels vidres al llarg del segle XX i cada cop aguanten temperatures una mica més baixes. Com a conseqüència, per exemple, en aquest cas és perquè aquest taller, els vitrallers Amigó, que ja estaven funcionant d'abans, doncs són coneguts perquè els seus esmalts i les seves grisalles són poc estables. I està claríssim que aquesta grisalla no està cuita a la temperatura correcta. És a dir, que ells mateixos a vegades tornaven a coure els seus propis esmalts i els seus propis... Per tant, aquí tenim un problema de mala adherència que ens hem de plantejar com una possible raó per les alteracions que tenen els nostres vitralls. Però el que està clar és que aquesta mala adherència, si ha d'afectar algú, afectarà a tothom, no només els esmalts blaus i verds. No? Així d'entrada, no hi havia diferències massa grans de temperatures entre els esmalts blaus i verds i els d'altres colors com per justificar que això era una raó que diferenciés els esmalts blaus i verds dels altres. Per tant, seguim. Clar, hi ha un problema, que és la corrosió atmosfèrica. Això tothom sabem què és, els detalls són sempre molt complicats. Però bàsicament què passa? Doncs que tenim gasos atmosfèrics com el diòxid de carboni, el diòxid de nitrogen i també el diòxid de sofre que tenim degut a les indústries, contaminació industrial. No? Tenim humitat. I per tant aquests gasos, quan la humitat es deposita sobre la superfície del vidre, que en definitiva passa quan baixa la temperatura i augmenta la humitat relativa ambiental, doncs acaba depositant-se humitat. I aquí es dissolen els gasos aquests. I aquests gasos donen lloc a àcid sulfúric, carbònic i nítric. I clar, això doncs, és relativament reactiu,
A més, el que passa és que els protons doncs, entren en el vidre i, com a conseqüència, igual que hem explicat abans, surt el calci, surt el bor, surt el plom, surt el sodi... I tot això el que passa és que al final el vidre o l'esmalt que tenim aquí sota va perdent tots aquests elements i es va quedant com un esquelet de sílice només, com una mena de gel de sílice. I de fet, com que això va passant per capes, és l'origen de que quan agafem un vidre romà que ha estat enterrat, a vegades l'aspecte que té és aquell aspecte iridescent típic de tenir moltes capetes separades per aire entre si. És degut a això, no? Clar, això és un efecte bastant corrosiu i és evident que els vitralls, els esmalts modernistes porten 100 anys a les finestres de la nostra ciutat i ningú els hi havia fet massa cas, per tant, és una cosa que hem de tenir en compte. El que passa és que, clar, aquí fora surt el plom, el sodi, el bor, el calci, i què passa amb aquests àcids d'aquí? Doncs resulta que els nítrics, els nitrats, els borats, tot això és molt soluble i, per tant, se'n va amb l'aigua. Però els sulfats i els carbonats no són solubles i, per tant, precipiten. I, per tant, se'n va el plom, se'n va el sodi, se'n va el calci, el potassi, etc., però acaben precipitant sulfats i carbonats. I, de fet, aquesta és la raó per la qual, en molts casos, tenim la caiguda dels esmalts. Per exemple, aquest és un exemple que correspon a la claraboia del Palau de Justícia de Barcelona. És una claraboia que donava a l'exterior, per tant, clar, l'aigua, les humitats, l'agressió ambiental ha sigut molt important. I què passa? Què observem? Doncs que en allà on hi havia bombolles, escardetes, que es poden produir també per tensions tèrmiques, doncs s'ha anat depositant sulfat de plom, que va creixent en volum i acaba doncs, fragilitzant, no?, i trencant aquesta capa d'esmalt i provocant la seva caiguda. Per tant, aquesta és una de les raons de les que tinguem una mala adherència i que caigui l'esmalt. Però, clar, això tampoc és específic dels esmalts blaus i verds. Això li pot passar, de fet, aquest d'aquí dalt és porpra. I això és una grisalla. No? Tornem a estar en el mateix problema. Molt bé, això passa i segur que hem trobat, mira, aquí tenim un exemple, no? Però no és específic dels esmalts verds i blaus. Bé, doncs, l'aspecte pulvorulent que havíem comentat abans, havíem dit que té aquest aspecte blanquinós i tal, home, és que, clar, s'acaben produint sulfats de plom, hidroxiclorurs de plom, clorurs de plom, sulfats de plom i sodi, i sulfats de potassi i plom, etc. Tot això precipita i són blancs. I si s'acaba quedant aquí, en la superfície de la peça, doncs acaba donant aquest aspecte pulvorulent, d'acord? Per què hi ha clorurs, que no els he comentat abans? Doncs, bueno, clorur sòdic és la sal, sal marina, no? Per tant, que n'hi hagi a l'atmosfera no és estrany. També és possible que n'hi hagi a les cendres, evidentment, però també n'hi ha en un altre lloc, i és en els lleixius amb què la gent renta els terres de les cases. I, per tant, això és una porta d'una casa, però és evident que hi havia molta neteja en aquesta casa perquè hi ha molts clorurs aquí, d'acord? Per tant, això de l'aspecte pulvorulent doncs, també és un problema que podem tenir, però afecta només els vitralls, els esmalts de color blau i verd? No. Sí, tenim aspectes pulvorulents degut a aquests atacs, no? Però no específicament per als esmalts blaus i verds. Bé, i si mirem, per exemple, això és una porta d'ascensor i veiem aquí diversos esmalts, semblen força ben conservats. Dius, mira, aquests deuen estar bé, anem a mirar què passa. Els analitzes i va i resulta que els continguts de plom, de bor i de zinc són baixíssims, molt més baixos dels que correspondria. Dius, bueno, potser és que aquests senyors feien servir uns esmalts de composició diferent. Però la realitat és que no, perquè és una casa hereva de la casa de Rigalt i Granell, és molt poc probable. Els esmalts que s'estaven comercialitzant en aquesta època eren aquells esmalts, per tant, no té massa sentit. I després, quan els analitzem, veiem que hi ha sulfats de plom i sulfats de calci i que hi ha tots els productes que toquen, simplement que estan distribuïts o posats en allà d'una manera que no els veiem tan òbviament. N'hi ha ben conservats, sí. Per exemple, aquests esmalts que corresponen a uns vitralls que hi ha a l'estació del Nord, hi havia a l'estació del Nord, que estaven separant les sales d'espera de la gent. Resulta que són interiors, alts, per tant no arribaven a netejar-los, i a més l'estació suposo que no la netejaven tant com la casa aquella, per tant poca neteja, i a més són uns esmalts que es caracteritzen per ser molt fosos i per tenir un gruix molt gran, són molt gruixuts, d'acord? I quan els analitzem estan perfectament conservats. Per tant, això que estiguin ben fosos, siguin gruixuts, sí que té alguna cosa a veure. I aquest és verd, però té alguna cosa a veure, no?, amb l'estat de conservació. No? Però hem de seguir buscant què pot passar amb els esmalts verds i blaus. Bueno, i si seguim, resulta que quan ens els mirem bé, aquests els hem produït nosaltres. No?
Veiem que realment hi ha aquestes partícules d'aluminats de cobalt, però a més, si us hi fixeu, veieu que canvia el color, el to del vidre de fons. Això és degut a que hi ha una composició química diferent al llarg de tot el gruix del vidriat, de l'esmalt, perdó. I aquest gradient de composició fa com una estratigrafia que pot, realment, igual que la presència de partícules, podria accelerar, aquests són nous acabats de fer, per tant estan perfectes, però podria accelerar el procés de deteriorament, poder estar per aquí el problema, en la microestructura i en l'estratigrafia que pot produir el fet de que hi hagi aquestes partícules. Però no hem pensat en un últim factor, que és la radiació solar. Aquest és un factor molt important. Vivim en països mediterranis, són finestres que donen al carrer, que els hi arriba el sol a l'estiu, a l'hivern, al dematí, etc. Llavors, el primer que vam fer és agafar els nostres esmalts i fer un estudi de com absorbeixen la radiació solar. En aquesta regió d'aquí tenim l'ultraviolat, aquí el visible i aquí l'infraroig proper. I en general, tots els colors dels esmalts absorbeixen molt en l'ultraviolat, perquè això és el que li toca al vidre. Absorbeixen en el visible diferent, perquè cada un té un color diferent, però quan ens n'anem a l'infraroig proper, observem que en general no absorbeixen, a excepció dels blaus i verds. Caram, resulta que absorbeixen moltíssim justament els esmalts blaus i verds en l'infraroig. I si mirem els esmalts antics, veiem el mateix. I això és degut a la presència de cobalt i els aluminats de cobalt. Per tant, resulta que aquests esmalts blaus tenen partícules d'aluminat de cobalt i tenen cobalt dissolt en el vidre. I aquest ió es caracteritza per absorbir molt la radiació infraroja. És a dir, que quan arriba molta radiació solar, s'escalfen molt. A més, hi ha partícules i, a més, l'esmalt i el vidre de substracte tampoc tenen les mateixes dilatacions, d'acord? Per tant, s'escalfen molt aquestes partícules, s'escalfa el vidre de forma diferenciada respecte a altres esmalts. I, per tant, aquest també sí que pot ser un origen que diferenciï l'estat d'alteració d'aquests esmalts blaus i verds respecte als altres esmalts. I, de fet, aquestes unes dades del Jordi Bonet, s'observa al llarg d'un dia que poden arribar fins a 50 graus, pràcticament, amb escalfaments molt ràpids, i per tant, que aquests cicles de refredament i escalfament són molt importants. I per tant, aquest podria ser un dels orígens, una de les raons, no?, de que realment aquests vitralls amb aquest tipus d'esmalts tinguin problemes de conservació específics. Per tant, només per concloure una miqueta, podem dir que sabem ara que els esmalts que es feien servir en aquesta època són de borosilicat de plom i zinc. Som els primers que ho hem dit, ningú ho havia estudiat mai, tothom suposava que eren els mateixos de vidres de plom de tota la vida, no? Tenen colorants i pigments de tota mena perquè els van comercialitzar al llarg del segle XIX, al final, a la meitat del segle XIX. Poden presentar una microestructura amb partícules de pigment, amb partícules de pigment, estratigrafies que poden afectar a l'estabilitat dels esmalts, sens dubte, que la corrosió atmosfèrica evidentment afecta la humitat i els gasos atmosfèrics. Per tant, què hem de fer per millorar la conservació dels vitralls? Home, doncs protegir-los de la corrosió atmosfèrica, és a dir, protegir-los de l'atmosfera, fer tot el que podem, no?, per evitar aquesta interacció, però també hi ha un problema d'escalfament, d'absorció de la radiació tèrmica, en particular en els vitralls blaus i verds. I per tant, quin havia de ser el meu consell? Poseu alguna cosa per protegir de la radiació tèrmica, no? Poseu un vidre o poseu algun tipus de material que protegeixi de la radiació tèrmica. No ens n'havíem adonat ningú, però no estem a Finlàndia, estem a Catalunya, estem a plena Mediterrània. Això és un efecte important. I aquesta va ser la nostra petita contribució a la conservació dels esmalts. I què? Ens faltava el qui, no? El qui sóc jo i un grup de recerca en el que hi ha químics, geòlegs, conservadors, historiadors, arqueòlegs, exestudiants de doctorat que ara són postdoctoral o que tenen feina a altres llocs i estudiants de doctorat. I una menció especial al Jordi Bonet i a Vitralls Bonet, que és el que ens va portar les preocupacions, no?, per al nostre patrimoni en aquí. I moltes gràcies per la vostra atenció.
Molt bé, moltes gràcies. Realment no, no t'imagines tot el que hi ha al darrere, ja, no? Ja, quan molt. Veus un plat pintat de colors i la deformació. Doncs passem al torn de preguntes, si teniu algunes preguntes o comentaris a fer. Et volia preguntar que, com si poguessis explicar com expliquessis a una criatura, perquè no hi entenc, llustre i lluïssor. Perquè lustre és la paraula anglesa. I llavors jo sempre l'he traduïda com a llustre i aquí a l'Institut d'Estudis Catalans me la van acceptar. Perquè el nom oficial seria reflex, però no sempre hi ha reflex. No? I llavors jo vaig decidir ja fa molts anys que li deia tecnologia del lustre en anglès i aquí me l'han acceptat com a llustre. Però realment es refereix a, diguem que no és només la reflectivitat aquesta metàl·lica, no, que seria la lluïssor, sinó que també hi ha totes les iridescències, els diferents colors, és a dir, és com una mica una tecnologia que dona lloc a que es produeixi tota aquesta mena d'efectes. No? I llavors jo li he anomenat així. I com que vaig ser la primera que ho vaig fer, doncs s'ha quedat amb aquest nom. I com que aquí m'ho han acceptat, doncs aquí s'ha quedat. O sigui que no hi ha cap raó especial per dir-li llustre, més que és el que a mi em va semblar. Una cosa llustrosa és una cosa lluent, no? Però no especifiques que sigui de reflex, ni que sigui de lluïssor, ni que sigui de cap cosa en concret. No? I per això em vaig quedar amb aquesta paraula, simplement. Sí, costa no de definir els termes sí, sí. Nous. Sí, sí, més difícil. Sí. La Mercè. Gràcies, molt interessant la xerrada. Jo et volia preguntar, a la ruta de la seda, Samarcanda i Bujarà, que hi ha aquests edificis amb segurament mesquites, amb aquests colors blaus tan intens i que tenen uns anys i encara és molt impressionant. Perquè és com ceràmica, però és, diguem-ne, rajola, no? Vidriada, d'acord? Vidriada amb vidrets d'aquest tipus. El que fa que les coses estiguin més o menys ben preservades, especialment quan ens referim a vidre, vidrats i coses d'aquestes, és l'ambient. Si una cosa està enterrada en un ambient àcid o en un ambient molt alcalí o així, doncs s'altera molt. I bé, tots sabem que a Egipte el clima sec i un enterrament molt inert doncs fa que es conservi no només la ceràmica, que es conservi la fusta, no sé, el cuir i gairebé qualsevol cosa, el paper, no? El papir, vaja. En canvi, clar, vull dir, aquí, no? La ceràmica aquella que us he ensenyat al principi de Còrdoba, del califat de Còrdoba, ha estat enterrada a Còrdoba, a Medina Zahra, en el Palau, no? I les condicions allà són superàcides i bueno, de fet, fins a l'extrem de que es pensaven que no eren ceràmiques vidriades, es pensaven que eren ceràmiques amb engalbes o pintades, no? I no, són ceràmiques amb vidrat, el que passa és que està molt alterat. No? O sigui que el problema de l'alteració és que no és una cosa que puguis dir depèn només del temps, depèn del temps, de les condicions ambientals, de si no s'ha canviat de condicions, perquè a vegades tu tens una peça que està enterrada i no sé què, però està perfecta. Posem un exemple, obres una tomba i de cop i volta tots els colors de les parets es fan malbé. No? És a dir, mentre mantens les coses en unes condicions, aquestes condicions, els objectes arriben a un equilibri amb aquestes condicions. Quan els treus d'aquest equilibri, no? A vegades una cosa tan senzilla com agafar un metall i ara l'he restaurat, està perfecte, el porto al museu, el fico en una vitrina i com que la vitrina té fusta i comença a exudar resines i gasos, resulta que de cop i volta aquell metall se't fa malbé. És a dir que els objectes arriben a un equilibri amb l'entorn en què estan. I si no saps què vas a fer, millor no els toquis. No? Perquè al final, quan et pregunten per conservació, una ha d'acabar dient una mica això, diu, escolta, estava ben conservat com estava? Doncs no el toquis. No? Si ho portes en un ambient diferent, segur que li canvies l'entorn i segur que haurà d'arribar un nou equilibri. Pot ser que aquest nou equilibri sigui una petita pàtina i no passi res, però pot ser que simplement es destrueixi el material. I no seria la primera vegada que passa. Gràcies. Sí, tenim el Jordi Casanova, es demanava. No, darrere. Sí. No, una cosa molt puntual. Aquest manual que dius
d'aquesta persona àrab de Bagdad. Sí. Havia arribat a les mateixes conclusions que vosaltres sense saber per què? És una, és una cosa purament empírica, el que hi descriu? Ell, evidentment, com tot, amb ciència de materials, és empíric, eh? No ens enganyem. Eh? Vull dir, cada cop sabem més coses, però al final, fins que no ho provem i ho fem, no. Hi ha una part, clar, i els seus coneixements, aviam, l'home intel·ligent ho és igual des que és homo sapiens, que jo sàpiga no ha canviat la nostra intel·ligència. El que passa és que tot el que sabem acumulat no, sí que ha canviat. I per tant, en aquella època sabien bastantes coses ja de química, sabien els àcids, sabien, es van inventar la paraula química, per tenir el nom ja ve d'ells. Per tant, sabien coses, i sabien moltes coses de material, sabien depurar l'or amb mercuri, sabien fer moltes coses. Van inventar-se els alambics, les destil·lacions, van fer moltes coses. El que passa és que ell, doncs clar, ho explica i parla d'una sèrie de materials, aquest és un dels problemes més importants dels manuals, és que et parla de productes que tenen el seu nom, però que tu no saps traduir aquest nom moltes vegades, no? I que imagines, no? Jo recordo una vegada que no sé què, que posaven d'una cosa d'una rosa o d'algo així, no? I clar, tots vam pensar que parlaven de plantes. Fins que no ens en vam adonar que parlaven de la rosa del desert, que és una pedra, pues bé, clar, aquestes coses, vull dir que no és fàcil. Però diguem que els ingredients fonamentals, hi han dos tipus de receptes, unes que tenen sulfurs de coure, ferro, etc, que és el que hem vist en la ceràmica aquella de la que hem trobat un raconet, amb el coure i la plata, que normalment era coure i plata de monedes o el que fos, que el sometien a vapors de vinagre i així per alterar-lo i per produir un producte que després poguessin aprofitar. I el de l'argila i els òxids de ferro i el cinabri, que és el sulfur de mercuri, no només estan descrits en el tractat aquest, sinó que tenim un llibre fantàstic, a més aquí en una biblioteca aquí a prop, que és el llibre de Reiner, que és un llibre del segle XVI, crec, 15, 15 del segle XV, en el qual parla de com es feia la ceràmica aquí a Catalunya i parla de la ceràmica de reflex, cosa que també me'n vaig enterar més tard perquè jo no sóc historiadora i a vegades oi, em costa arribar no, en aquesta informació, però que explica la utilització del cinabri i explica la utilització d'una sèrie d'aquests productes. No? I per tant, sí, bàsicament els materials que descriu es poden englobar dins del que nosaltres hem anat veient. Les explicacions són una mica a vegades difícils, no? Com ho feien, on t'ho feien. Clar, el problema és que avui en dia si tu vols obtenir sorra molt fina de mida d'una micra, gas al pot, sorra fina de mida d'una micra. En aquella època això no és així, no? Per tant, clar, tot aquest preprocessat dels productes l'expliquen, no? I d'alguna manera és com tot junt, no? Com difícil, no? De realment arribar a esbrinar, no? Què és un preprocessat i què és realment el procés en el qual et donarà lloc en el producte que tu desitges. No? Però sí, són superinteressants, superinteressants. I de fet, algunes parts d'aquest tractat es van traduir aquí per Alfonso X en el seu moment. És a dir, que els tractats àrabs aquests són al final la cultura que ens va arribar a Europa i que va donar lloc després a molt coneixement. És a dir, que ells van recollir tractats clàssics i de totes èpoques i els van traduir a l'àrab, que era la llengua universal, la llengua que parlava tothom, no? I llavors, després, quan va arribar a Europa, es va traduir al llatí, d'acord? Però realment, després, en l'edat mitjana, doncs, tots aquests tractats, parts dels tractats, etc., van arribar. I jo sempre he pensat, encara que és una qüestió així merament filosòfica, igual als filòsofs o historiadors els hi agradarà, no? Que, aviam, tu agafes i poses plata, coure, cinabri, no?, amb una ceràmica, ho cous i de cop i volta tens un full d'or. A què ho recorda això? L'alquimisme, no? Vol dir que ens van transferir a l'edat mitjana uns conceptes que no en tenien i es van pensar que realment hi plom, vidre de plom. I de cop i volta no, se'ls hi produeix un full d'or, no? Que no ho era, però eren partícules de plata. Però que d'alguna manera, no? Per què no, no? Si tu mires no, dins de la de la comprensió del moment i ho vas transferint, no? Com va arribar, no? Però sí, són uns tractats superinteressants mirat des de la perspectiva nostra, que ja entenem moltes coses, no? Però si intentes des de zero, intentar entendre què fan, és molt complicat, molt complicat. De res. Molt bé, sí. Una altra pregunta allà baix. Ha estat fantàstic escoltar-te, eh? No, sí.
Quin munt de sabidoria. No. Una curiositat. La ceràmica xinesa és molt famosa i deu tenir uns orígens històrics diferents. Què ens pots comentar sobre això? La ceràmica xinesa té un origen històric diferent perquè ells tenen un material, una matèria prima, que no tenien ni a Orient ni teníem a Europa fins molt tard, no? Que és un tipus de pedra molt erosionada del granet, i aquest tipus de pedra és molt caolinítica, aquest tipus de sorra és molt caolinítica i també té feldspats de sodi i potasi. Llavors, tu aquest tipus de material, si el cous, el pots coure a temperatures de 1.200, 1.300, 1.400 graus i tens un gres o una porcellana. Si et quedes a 1.100, 1.200, tens un gres, si puges a 1.300 en amunt, tens una porcellana. Per tant, ells no tenien problemes de temperatura, ells pujaven tot el que podien i més. I per tant, els vidrats que aplicaven a la porcellana són vidrats càlcics, que són els que fonen a més alta temperatura. D'acord? Però si això, perquè de fet els àrabs tontos no eren, van anar a buscar... Ells volien copiar la porcellana xinesa i la ceràmica, el junt, tota aquesta stoneware que diuen els anglesos, no? Perquè és absolutament meravellosa. I van anar a raptar ceramistes de xinesos i van estar treballant a Egipte i el que és ara a Bajora, que és actualment Iraq. I no van poder produir la mateixa ceràmica. Però és molt interessant perquè les formes són xineses, però la ceràmica és de baixa temperatura, perquè les terres que nosaltres tenim no complien aquests requisits. No es poden coure més enllà, fins i tot quan són calcàries i tal, no pots passar dels 1.000 graus, val? Perquè el calci ja et fona a partir de 1.100. Per tant, si tu intentes coure una de les nostres terres a temperatures tan altes, simplement tens una boina. I per tant no ho podíem fer. Com que no ho podíem fer, no podíem fer els esmalts, els vidres calcaris de la porcellana xinesa que tenen aquests efectes tan bonics, no? Aquests efectes amb aquestes separacions líquid-líquid amb boletes de vidre dins del vidre i tot això, no ho podien produir. Per tant, com s'ho feien? Doncs van tenir que inventar altres coses i van començar a fer vidrats, a afegir opacificants, a canviar totalment, no? El que podien fer per decorar i per produir la ceràmica. Però la ceràmica que ens ha arribat a nosaltres, la ceràmica que teníem a casa de la iaia, és la pissa la mateixa que es produïa en el segle IX, o es va començar a produir en el segle IX i X, a Iraq, d'acord? Per tant, vull dir que aquesta ceràmica ha sigut la ceràmica que s'ha portat des del món islàmic cap a l'Europa continental i és la que sempre hi ha hagut. I què va passar? Doncs que a Europa volien fer porcellana, i volien fer porcellana. I al final, en el segle XVIII, van aconseguir fer porcellana perquè van trobar on hi havia els dipòsits de caolí, van descobrir que això aguantava temperatures de 1.300 graus i van començar a produir les porcellanes europees. Però fins al segle XVIII. Per tant, diguem que no és que els xinesos, els xinesos tenien un material, una matèria prima, que els hi permetia fer unes coses que els altres no, i que no van saber localitzar, simplement. Fins al segle XVIII no van saber què passava. Això és suficient? Molt bé, doncs moltes gràcies. Jo crec que hem après molt, ens ha obert una visió d'un món diferent. Perfecte, moltes gràcies.